Benvinguts a Andorra, el país dels Pirineus. Estem a la parròquia de Sant Julià de Lòria, la parròquia més al sud del país. Estem aquí perquè des d'aquí, des de Sant Cerni de Nagol, una meravellosa església romànica, començarem una sortida en tot terreny. Andorra és un país que també es pot visitar en vehicle i avui ho demostrarem pujant fins a dalt d'un cim, el Pic Negre de Claró, de gairebé 2.700 metres d'altitud. Ho voleu veure? Us ens heu de seguir. Un dels encants d'aquesta carretera és que va fent ziga-zaga al mig del bosc de la Rabassa. I d'aquí una mica ens aturarem perquè et vull ensenyar els tresors que amaga. Aquest mirador m'agrada molt perquè, a part d'ensenyar-se on està la frontera entre Andorra i el Regne d'Espanya, explica una mica la història i l'evolució econòmica d'Andorra. Si et fixes, la banda andorrana està plena de bosc, hi ha pocs camps conreuats, tot i que l'activitat aquí encara en queda, perquè es fa molt tabaco i després farratge pel bestiar. Però, en canvi, després de la frontera, que és aquell edifici del fons que és la duana, veus, els prats són més nets, n'hi ha més feixes conreuades. Per què? Doncs perquè a la part nord de Catalunya la vida pagesa, la vida ramadera, encara és molt més important. Nosaltres ens vam dedicar a això, a través de les cues que abans hi havia a la frontera, ara ja no n'hi ha tantes, a atreure turistes i a fer el nostre negoci darrere el taulell en lloc de a dalt del tractor. Per això m'agrada ensenyar-te aquest lloc, perquè ens coneguis i ens entenguis millor. Veus l'antena que et deia abans? Fins a Llidal és on arribarem. Moment GPS! Per anar a Llidal no s'ha d'anar per aquí, s'ha d'anar per allà! Aquest primer tros de pista passa per dins del bosc, però de seguida, quan s'acabi aquesta pujada, sortirem i arribarem als prats alpins. Ja veureu que maco que és. Hi ha una vista preciosa. Ja hem arribat a la zona de frontera. Això d'aquí és el Panell de Conangle, un lloc molt freqüentat per, diguéssim, la gent que treballa a la nit. Deixem-ho aquí. Abans hi havia molt tràfic de vehicles i per això hi ha pistes i traces de rodes per tot arreu. El que nosaltres farem serà no passar en cap moment la frontera, però sí que l'anirem resseguint a través d'aquesta pista que ens portarà fins a dalt, fins al Camp de Claró. T'asseguro que és un lloc preciós. De fet, el cartell aquell ja et marca el que és Espanya. L'única cosa a la que sóc al·lèrgic de veritat
és a les bales de plom. La visió des d'aquí dins és ben diferent. Estem en un búnquer de la línia Gutiérrez, una sèrie de construccions de defensa que es van fer després de la Guerra Civil Espanyola, ordenades pel dictador, el generalíssimo Franco. Són milers al llarg de tota la serralada pirinenca i la seva funció era, en cas d'invasió dels maquis, que eren, com es coneixien, els guerrillers republicans de l'època, poder aturar-los en un primer moment. Jo sempre he pensat com devia ser la vida dels soldats, que els devia tocar estar aquí dalt, en aquestes altituds, en aquesta soledat, custodiant una frontera, defensant-se amb unes ametralladores i menjant, m'imagino que més aviat, moltes llaunes de conserva. Això devia forjar un caràcter. Actualment, aquestes estructures militars han esdevingut una altra atracció turística de les nostres muntanyes. Però alhora també ens han de servir per recordar que totes les zones de muntanya del planeta, totes les zones de frontera, han estat abans que res zones de conflicte, tant aquí a Andorra com a Pequín com a Pucón. Què et sembla aquest país? Què et sembla aquesta zona? Estem al sud d'Andorra, al Pic Negre, al Camp de Claró, una zona força lunàtica, donat que tot això és terra llosenca, que diem aquest país. D'aquí el seu color tan negre. La vegetació, ja veus, en aquestes altituds, les plantes necessiten fer tot el seu procés de vida, brotar, florir, fer la llavor i preparar-se per l'hivern amb un temps molt curt. Per això, encara que les plantes es vegin molt petites, no vol dir que no tinguin molta edat. I després hi ha el bestiar, que se'n cuida una mica de cuidar aquest paisatge. Eugues i vaques que venen aquí a vedellar. I és una de les coses que podem oferir en aquest país. La carn d'Andorra, autèntica i boníssima vedella del país, que és una de les coses que es pot gaudir als nostres restaurants i es pot adquirir als nostres supermercats. I cap aquí al costat estem a tocar a les portes d'entrada de la vall de Perafita, Claró, Madriu, que és Patrimoni Cultural de la UNESCO. Una joia andorrana, una joia pirinenca i una joia mundial. La vall del Madriu és preciosa i tota la zona tampoc és aquesta, no podria ser sense ella. I al contrari, també. I si et fixes allí davant, veus unes parts més clares i unes parts més fosques, doncs les clares són els rius.
és la pedra que es va movent i que, per tant, encara que el seu moviment sigui molt lent, també tenen vida. Jo he complert. He portat on t'havia dit que era aquí dalt, a dalt d'aquest pic, a dalt d'aquesta antena, per ensenyar-te el paisatge de les nostres muntanyes, un paisatge espectacular. La veritat és que aquí podem gaudir de 360 graus d'unes vistes fantàstiques. Es veu França, es veu Catalunya, es veu tot Andorra i com que estem gairebé al mig, sembla que tot sigui molt proper. Però és que Andorra té això. Andorra és un petit país, però que és tot un món, i tenim uns paisatges de lo més variats. Aquest, alta muntanya, sembla Mongòlia. Te'n vas al Madriu, sembla la selva. Te'n vas a Pal, estàs al mig del bosc, per gaudir tot l'any. Ha arribat el moment de descansar. Ha arribat el moment que la Lourdes torni al seu hotel, l'Hotel Eureka, situat a la parròquia d'Escaldes de Sant Gordany, un 4 estrelles d'aquells bons que tenim al país. Perquè a Andorra també, a part d'una bona gastronomia, gaudim de grans establiments hotelers, on podeu passar la nit, les nits que vulgueu, i on sereu atesos amb un somriure de primera. I us ho asseguro, després d'una experiència al mig de la nostra natura com hem fet avui, res millor que un bon establiment amb un bon llit, un bon bany i un bon servei.